esté pensando, ¿qué carajo será lo que está pensando en nota eso? Aunque seguro que también esté pensando, hostia puta, qué raro estar Sevilla sin barba. No és el Sevilla de los mojinos escocios, ni de la tele, ni de la ràdio. És molt més que això. L'espectacle de reflexiones de l'Hombre Lengua aterra a Atrium Viladecans. Humor filosòfic de la mà del Sevilla. Esto de tirar de la filosofía para hacer reír a la gente, pues era un reto, ¿no? Es como decir, vamos a ver, vamos a buscar un tema que sea oscuro, complicado. Es difícil pensar que te voy a hacer reír utilizando la filosofía, pero el reto era más grande y aquí directamente salgo vestido de Sócrates. I espectacle també solidari, gràcies a la iniciativa Apropa Cultura, on per un mòdic preu, persones en risc d'exclusió social poden anar al teatre. Un dels nostres objectius com a associació i entitat és apropar el nostre col·lectiu a l'entorn més pròxim, que en aquest cas és pues, Viladecans. Aleshores, pues, venir al teatre per ell suposa moltíssim. Ens integrem o ens incluïm amb tota la població, la societat. Pues esa muchacha que se acaba de poner sus dos pechos de silicona de 3.000 pavos cada uno, sale de la clínica todo contenta, uno y dos, uno y dos, uno, ay, ya me he perdido otra vez. Hora i mitja de funció amb el Sevilla sol sobre l'escenari. Un monòleg on el públic n'és el gran còmplice.